que tot el món va al revés i no volem trobar solucions. Hola, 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 molt bon vespre, Andorra, buenas noches, bonsoiré, boas noites, mamandan japang. Són les desnonament en punt i això és Foc i Lloc, aquest programa de joves insolents i poca vergonya, cada cop menys joves i amb més vergonyes. Que us fan tanta gràcia i que fan un programa cada quan els hi surt dels genitals, lo just perquè no us oblideu de nosaltres, lo just perquè ens caigui una denuncieta, lo just perquè no ens fitxi cap corporació de mitjans, lo just per continuar fent l'imbècil, com sempre, de gratis. I és que és sorprenent, o com a mínim a mi m'ho sembla, però fer el ridícul i l'idiota no està pagat. És com la filosofia, el saber por el saber, no? Puro conocimiento sin recompensa, fer el ridícul pel simple fet de fer-ho. I és fort, perquè això requereix una sofisticació, un perfeccionament de la imbecilitat, anys i anys de defensar que Twitter és molt tòxic, per acabar discutint amb padrins els comentaris de l'altaveu, anys i anys d'islamofòbia per acabar defensant Israel, i anys d'escoltar Natos i Waur per ara treure una merda de tema a YouTube que no escoltarà ni el pedòfil que t'estalqueja per les xarxes socials. En definitiva, és gent que desenvolupa, potser no la professió, però jo crec que sí l'activitat més antiga del món. Tota la vida hi ha hagut idiotes, tot i que mai s'ha pagat gaire bé, la veritat. Podríem dir que és una activitat sense ànim de lucre més antiga de la humanitat. Que s'aparti Amnistia Internacional, ja li podeu dir al vostre amic que veu Heineken, es fuma els porros amb Virgínia i que escriu els mesos de l'any en majúscula que forma part de l'ONG més gran del món. A més és una merda perquè nicotitza la seguretat social, està tan devaluat que no val res, hi ha tanta gent que fa l'idiota gratuïtament que ja no es paga. Parlant com l'imbècil del Sala Martín, justament, el Llados amb Americana, l'oferta d'imbecibilitat supera per moltíssim la demanda. La cosa és que no es neix sabent que ets idiota, però la vida et va donant petites pistes que et fan sospitar. Un dia intentes beure aigua en posició horitzontal i te la tires tota per sobre. Des de que eres petit dubtes entre si la capital de Romania és Bucarest o Budapest i un dia vas anar a esquiar i per contestar whatsapps al telecadira vas acabar amb una congelació de primer grau als dits. I estic segur que algú s'haurà birreflexat, no pateixis amic, no estàs sol, aquestes tres coses m'han passat a mi. També crec que està bé ser una mica idiota. Es compleix amb una funció social. Tu mateix fas de llinda de la societat, de barem de l'estupidesa. Som la línia divisòria entre fer-te gran i convertir-te en un Eduard López Mirmi. Perdó. Sense idiotes no hi hauria intel·ligència, encara que sigui per oposició. El geni se'ls distingeix comparant-los amb els idiotes. Per què Frida Kahlo era un geni? Perquè mai se li va acudir fer-se la ratlla d'idiota a la cella. Per què Velázquez era un geni? Perquè les menines no anaven vestides de nude project. Per què William Shakespeare era un geni? Per ser la figura més gran de la literatura universal? Per suposat que no. Perquè mai firmava les seves obres amb Born to Shine o Go Hard or Go Home. Per què Leonardo da Vinci és considerat un geni? Per dominar tots els camps de la ciència? Per la Mona Lisa? Pels seus revolucionaris invents? No. Era perquè quan aterrava amb el seu protoavió no aplaudia el pilot com un imbècil. I parlant de fer l'idiota, avui portem a dos convidats que, bueno. Dues persones que, per sort o desgràcia, tenen un pes capdalt a la política d'aquest nostre país. Un, en Cerny, degut a uns sorprenents resultats de les recents eleccions generals. I a l'altre cantó, la Conxita, que renuncia al final de la seva legislatura com a cònsol per convertir-se en la superministra multifuncions interestel·lar. Al Cerny ja li van fer una presentació i per això no em repetiré gaire. Veu de tertulià, postura estoica, progressista però sense cridar gaire l'atenció, el suficient com perquè els poders fàctics d'Andorra els hi permetin fer alguna cosa de profit. Es podria resumir en un líder carismàtic i amb molta formació i títols en anglès que encapçala el principal partit de l'oposició. I in the other hand, gràcies per deixar-me respirar, i tenim la Conxita, advocada, però amb una vida estretament lligada a la política, ostentant càrrecs tan importants com ministra de Presidència i portaveu de l'administració Martí o excònsol major de la capital. També va ser la primera dona en ser presidenta d'un grup parlamentari, el Liberal. Una persona que aquests darrers mesos ha despertat tant passions com retrets. Gent del seu entorn l'anomena la superministra, una persona amb capacitat d'organització entregada i amb dots de lideratge. Els seus opositors, per contrapartida, l'han anomenat amb diversos sobrenoms com la Margaret Thatcher andorrana, Conxita I la faraona o Conxita Malson. Aquesta no l'havia sentit. Aquesta és del meu company Carles. El cas...
El cas és que se li ha donat la responsabilitat d'executar i liderar la reforma per garantir que la gent pugui continuar visquent a Andorra, i això hem vingut, amics i amigues, a descobrir com ens ho podem fer per no acabar visquent tots a la Seu d'Urgell. Cerny, Conxita, gràcies per vindre i benvinguts al podcast número 1 d'Andorra segons Spotify i el de referència del sud dels Pirineus, segons nosaltres. Això és foc i lloc, amics i amigues. Escolteu-nos i no fareu el badoc. Molt bé. Molt bé. Ah, joder. Sí. He de fer més curs del programa. Ministre de Presidència i Portaveu amb l'Albert Pintat. No me'l torni a divertir. Jo ja he dit dues coses que t'he de dir. La primera és que bé començar amb el Salem al món. Ah. Jo penso que és d'absoluta actualitat amb el que està passant a Andorra i les coses que tenim de creixement sostenible. I després la segona cosa que t'he de dir és que has criticat el Salem Martí, que és algú amb qui jo, a nivell ideològic, a nivell de propostes, no hi tinc res en comú. Ah, però, bé. En canvi, és algú que conec bé, perquè jo vaig estudiar amb ell. Tu vas estudiar també amb el Salem Martí? Sí. I és bona gent? A l'època. És un tio molt divertit. Ah, sí? És algú molt relaxat, divertit, és algú que en sap també. Jo coincideixo més amb ell. És més liberal. És més liberal. És molt, sí, és sí. Molt liberal, el que tenen els economistes, no? Sí. Vale, molt bé. Aquí estem. Com esteu? Recordeu haver fet l'idiota soberanament en algun moment? Així potser és bastant general. És genèric, potser. Sí. I per tant, costa més recordar-ho específicament. Jo penso que qui no pugui dir que ha fet tonteries, o bé menteix, o bé realment la imbecilitat arriba a punts descomunals i no s'adona dels seus propis defectes. Clar, sí, sí. Reconèixer que tots ens equivocem de vegades. Sí, jo sempre ho he reconegut. Però les tonteries a vegades es fan conscientment. I tant. La consciència de que les que són conscients i després te'n dones compte. I tant. Bueno, doncs sense més dilacions, anem directes a la... La piscina de pomelos. Bombolletes i preguntes calentetes. Com tu ja saps, Cerny, però tu no, Conxita, en aquesta secció, amb sons de bombolletes de fons que tu ara mateix no sents, però després posem... Els nostres convidats hauran d'estar preparats per mullar-se. Nosaltres, jo en aquest cas, et farem una sèrie de preguntes ràpides i lo important és que siguin respostes curtes. Tingues en compte que en aquestes preguntes hi ha pomelos i mandarines. Què vol dir això? Doncs que hi ha algunes preguntes que són una mica més sèries i unes preguntes que són una mica més disteses, diguem-ne. Cerny, comencem per tu. Aquesta pregunta també li vaig fer al Pol, ja, i li va treure una mica de ferro, però te l'he de tornar a fer perquè s'ha tornat a repetir la situació. Es tracta d'una persona amb la que nosaltres estem molt fascinats. Què tal amb la Karina Montaner? Amb la Karina Montaner? Sí. La Karina Montaner és algú que subratlla problemes i coses que ella pensa que no funcionen al país. Jo penso que el fet de participar en política és una bona cosa, en general, siguis de la tendència política que siguis, i la Karina és algú que ha fet un bon resultat electoral, que té recolzament, a més dins, estic parlant com polític. Sí. Amb la, Karina de vegades hi ha petites tensions ara últimament, per exemple, amb les dues últimes sessions de ple del Consell. Jo al Pol li vaig preguntar perquè ja us va fotre un pal en el seu moment, perquè vosaltres no vau fer esmenes. Sí, sí, exacte. A la llei Marçol. Que no amb el son, i això no t'ho compro. No, la llei Marçol. Això el Carles. No, mira, en aquella sessió era una sessió en la que, de fet, va ser la sessió justament prèvia a la de la llei de pròrroga dels contractes de lloguer, i era una sessió monogràfica que, a més, havíem organitzat des de Concòrdia. Sí. Bueno, ella va dir que gràcies al seu suport també s'havia fet aquella... No, això no és veritat. Això no és veritat. Va ser el Víctor Pintos, que és conseller no adscrit, company nostre també al Parlament, amb Concòrdia, que van fer aquesta sessió per plantejar solucions al problema de l'habitatge. Jo penso que va ser molt fructífera perquè vam arribar a una bateria de solucions molt considerable, però hi va haver una intervenció de la Karina Montaner sobre el problema de l'habitatge al país, en la que la meitat de la intervenció, tota, va ser sobre el posicionament de Concòrdia amb la llei de pròrroga dels contractes de lloguer, que és una cosa molt important, però és una cosa petita dins del problema de l'habitatge. Si com a mínim hagués criticat les propostes que vosaltres haguéssiu fet o el que sigui, doncs igual li trobaria un sentit, però és que va dedicar a dilapidar-vos a vosaltres tota l'estona. Però això és una cosa, mira, aprofito que estic aquí per agrair-li. Ja ho has fet. Ho vaig fer una mica l'altre dia, però si... Que s'ho va prendre com un atac. Si estem parlant...
si estem parlant dels últims, és a dir, la situació de l'habitatge mateix a Andorra, que és producte de la política dels últims anys en matèria d'habitatge. De 12 anys, els últims 12 anys de govern de Demòcrates per Andorra, senyalo la ministra, però evidentment la senyora Marçol en aquell moment no estava dins del govern, però en tot cas és el que ens ha portat a la situació actual. A mi, que davant de 12 anys de política en matèria d'habitatge, davant de tota la problemàtica de l'habitatge del país, la senyora Montaner ens dediqui fins i tot més espai a les propostes que no he fet des de Concòrdia, jo penso que en realitat és molt afalgador. T'ho dic de debò, perquè vol dir que té una gran esperança dipositada aquesta senyora amb les propostes que fem des de Concòrdia. Jo no vull llegir-hi res més enllà d'això. Ens han dit moltes coses. Ens han dit que està fent de crossa el govern. Nosaltres ens resistim a pensar això. Jo crec que la Carina és una persona independent. I molt, molt. Estem d'acord. I amb bon caràcter. Ens va sorprendre la intervenció, però ens ho prenem. Doncs, no sé, a mi em va semblar un canvi molt sobtat, sobretot perquè ella sempre havia dirigit com els seus atacs cap a govern i cap a demòcrates, no? I de cop i volta... Sí, exacte. Serà això. I de cop i volta, tot cap a Concòrdia, amb dues sessions. Bueno, és igual. Carin, ens hem de centrar, poder. Des del missatge. Però no massa, no centrarem a cap centre. Vale. Sempre de ser incisiva... Okay. però recordo la Carin, de debò que no m'agradaria criticar-la ara en aquesta entrevista. No, però bueno. Sense que ella més estigui davant. Aquest és el lloc. Per poder-se defensar. No, per mi és molt constructiva, eh? Jo no havia treballat amb ella fins ara i estic contenta. Sí. Bueno, per mi no tant. Conxita, creus que s'ha de perseguir a Ferran Imán per la seva imbecilitat? O és millor deixar que el personatge es mori en silenci i si no li haguessin fet tant cas des d'un inici no tindria el bombo que se li ha donat? Jo penso que no se li tenia d'haver fet tant cas des d'un inici. Sí? Sí, jo penso que és això, però jo no vull que es mori ningú, eh? Només faltaria. No, només faltaria. Però és veritat que a vegades, bueno, és el que porta ara les xarxes i tal, ens agrada, oi, mira que xulo, mira que divertit i tal, i no ens donem compte que després la gent arriba... És un imbècil, sí. Coses que passen. Sí. Cerny, un conseller que no sigui de la vostra formació que t'hagi sorprès en quant a intel·ligència, alçada política... M'agraden les tres preguntes perquè no ens les fan els mitjans tradicionals, eh? Sí, bueno, i et contesto, amb total sinceritat. A mi m'està agradant molt la Maria Martisella. No he dit a ningú, eh? És una sorpresa, jo penso que serà una sorpresa també per ella, però és algú que és tècnicament competent i que jo penso que té... doncs, sentit crític, que té coneixement més sobre els dossiers, i a part d'una persona, evidentment, de l'altra banda, de Demòcrates per Andorra, que jo penso que és el que ara mateix tenim, doncs, a nivell de filosofia de país, més lluny de Concòrdia, perquè vegis, doncs, que es pot admirar persones que estan a l'altre equip. Sense demanar-t'ho expressament, ja has anat a buscar algú de Demòcrates. M'agrada. Conxita, amb quin conseller de l'oposició te n'aniries de cap de setmana? A Marinador o a una casa rural o alguna cosa així? A ver, Cerny, vaja, que diplomàtic. No més faltaria. Vaja. Sembla bon ja, la veritat. Sí, penso que ens entendríem. Conxita, una altra per tu. T'agradaria ser el relleu de Xavi Espot com a líder de Demòcrates o candidat a cap de govern? Jo sempre he dit que m'agradaria ser cap de govern. M'hauria agradat ser cap de govern. Ara ja matitzo, però realment cada vegada més difícil, eh? Sí? Per l'edat? Per l'edat, jo això fa temps que ho dic, que tinc una edat, però realment, ara que estic més a prop del cap de govern del que havia estat mai, realment... De no voler-ho tu. Que és molt dur, és dur, eh? Vull dir que s'ha de tindre moltes ganes, jo ja en tinc, de ganes i tal, però no ho sé. Hem d'esperar a veure com evoluciona tot, però per ara esperarem encara, perquè de veritat, a veure-ho de més a prop, et fa meditar moltes coses. Ja m'ho crec. Jo no me'n fotria ni part de mi, ja t'ho dic. Aquesta va pels dos. Us agrada portar perfum? Ho dic perquè jo el detesto. I sobretot... Jo deus estar olorant el meu. No, la veritat és que no. No. Te'l dec haver olorat abans, però no m'agraden els forts. I sobretot els que porten els padrins i les padrines, perquè sembla que es banyin amb com a acetona directament o així. I jo crec que és per emmascarar l'olor a mort que fem cada cop que ens anem fent una mica més grans. Què us sembla? A mi m'agrada la idea del perfum si és única. No? És a dir, si jo sabés que no en sé fer perfums, hi ha gent que s'hi dedica a això, en el seu temps de lleure, m'agrada el concepte. A mi em desorienta molt que persones diferents portin el mateix perfum. Perquè lligues l'experiència a l'altra persona.
Però també us he de dir que els perfums s'adapten a les pells de les persones, eh? I no els sents iguals. Ah, si el porta una persona o si el porta una altra. Depèn del pH. Perquè jo porto perfum. I fa molts anys que porto el mateix. I molta gent, no, quin perfum és bo i tal. I se l'han comprat i no... És diferent. Sí que té l'oloro, eh? És veritat, i fa bona olor. No em desagrada, perquè no és molt fort. És que n'hi ha que em deixen respirar, n'hi ha que semblen cloroform. Sí, no, és veritat. Vale. Aviam, Cerny, dret a la propietat privada per sobre del dret a l'habitatge o a l'inrevés? No, jo penso que són compatibles, eh? Que són compatibles. Hi ha espai per als dos drets. Jo penso que hi ha moments en els quals les persones més vulnerables necessiten un recolzament, doncs, que requereix de sacrificis. Jo no parlaria de vulneració de drets, jo parlaria de compromís social dels propietaris. I m'agradaria afegir que la majoria de propietaris són responsables i fixen preus que estan per sota del nivell de mercat. Sí? Hem de vigilar... Estan segurs d'això? Sí, sí. Hem de vigilar de no demonitzar els propietaris. Dit això, és veritat... Bueno, perquè n'hi ha alguns que s'ho mereixen. Perquè n'hi ha alguns que marquen preus, sí, que estan molt per sobre del mercat. I l'especulació immobiliària ens ha portat al lloc on estem ara, no? Doncs jo diria, hi ha compatibilitat per als dos drets, ara mateix necessitem incidir molt més i necessitem desenvolupar el dret a un habitatge digne, perquè no tenim una llei de l'habitatge, per exemple, que és una de les conclusions... Per tant, en moments de crisi tu posaries el dret de l'habitatge per sobre. És una de les resolucions a les que es va arribar després d'aquest debat d'estat, doncs, que vam tenir l'altre dia. Sí, sí. M'agrada que estigueu tan d'acord, eh? No? Vale, ara us diré jo un seguit d'inferències meves. Vale. Us diré un seguit d'inferències meves que jo he pensat aquesta tarda i aviam vosaltres m'heu de dir si estic en lo cierto o no. Primer per tu, Cerny. Què creus que li va més gran a en Pere Baró, les americanes o el càrrec de president del PS? No. O sigui, cap de les dues coses. Jo d'americanes no n'entenc. Per tant, aquí no m'hi poso, però a nivell de càrrec públic, no? Em sembla que el Pere és algú que està demostrant les seves intervencions parlamentàries, que sap parlar, que parla bé, que té coneixement polític. Jo penso que el respecte cap a la resta de persones que comparteixen el Consell General és fonamental. És fonamental. És molt important. Si m'hagués demanat el mateix respecte al Jordi Jordana, també t'hauria contestat. Sí, és molt greu. Conxita, és veritat que Carles Naudi, d'Areny Plandolit, Cruscat, de Palau Sabulla, Vallubac i González, és tan ric que va cagar el pipicant per estalviar aigua? No ho sé, penso que no ho fa tot això que dieu, però que el conec és una bona persona, sí? I jo hi tinc bona relació, fa molts anys que el conec, quan era consellera a l'època estàvem fent viatges junts i ostres, no he vist mai aquestes coses. No. També em vaig fer amb el Pere López, podem tindre idees polítiques o maneres de fer diferents, però en el fons jo penso que tots volem la millor. Ja, també pot ser que el PS no sigui tan diferent de liberals. El que em va dir aquell dia el Pere Baroll al Consell, que em va dir, vostè s'atança cada dia a nosaltres. No, em sembla que són ells els que s'atancen a vostès. Cerny, a quina velocitat s'haurien d'escoltar les notes de veu del WhatsApp de la Judit Salazar perquè sembli que parla a una velocitat normal? Per 1,5 o per 2? No. La Judit, mira, abans parlàvem del Pere i el seu coneixement. La Judit és algú que, a més a més, té l'experiència de 4 anys al Consell General. És algú que, ostres, és a l'hora de parlar sobre les lleis, no solament s'hi coneix, sinó que és molt precisa en tot el que diu. Estàs parlant d'una molt bona parlamentària. Sí, sí, una cosa no treu l'altra, però parla més lent que... Però està malalta. Ah, sí? Això jo no ho sabia. Sí, però sí. Bueno. No, es pot saber. Té esclerosi múltiple, sí. És una cosa que ella ha defensat. Clar, ostres, és una de les grans advocades nacionals de l'esclerosi múltiple i és algú, a més a més, que ho porta amb una dignitat que jo penso que és realment admirable. Molta força té. I és algú collonut, i és algú que si convides aquí, a diferència de la Conxita, és veure la cervesa que ens has escrit. Sí, jo penso que és de les persones que millor et cauria. Vale. No, de veritat. Perdona, Judit, jo no sabia que tenies esclerosi múltiple, la veritat. I em sorprenia que parles tan lent. És per això. És bona persona. Vale. Pues res, Judit, quedes convidada i t'oferiré la cervesa que el Cerny diu que acceptaràs tan amablement. Conxita, com definiries el que li ha fet la Rosa Gili al PS? Que després d'estar-se fotent d'hòsties durant tota la legislatura, ara vagin al seu partit sense les sigles del PS.
com un mortadelo, com un gangbang directament, no sé. Què és un gangbang? No, mira, no, no, no cal que t'expliqui. Ah, no vull no saber, vale, vale. Doncs, home, jo penso que, bueno, que ella ha jugat bé les seves cartes, no? No, no, sí, ella des de luego. Sí, ella sí, per tant, ella les ha jugat molt bé. Els altres els hi hauries de preguntar amb ells. Sí, potser li hauríem de preguntar. Com s'hi troben i com estan allà. Com t'ho expliques, però realment és durillo d'entendre. De que hi haguessin diferències entre la Rosa i la gent de l'UPS. Sí, exacte. I que ara per les eleccions s'hagin tornat a... Es van denunciar, no? Mútuament. O sigui, no va ser PS que va denunciar. Ella va marxar. Ella va marxar. I la va denunciar perquè no pagava les quotes que paguem els partits. Exacte. I ara, no sé, sí, ara s'han tornat a ajuntar, sí. Però, bueno, ah, bueno, i vosaltres aneu a la candidatura aquesta. Ah, sí, és veritat. Un dia hi ha gent de... Jo sabies. No me'n recordava. Jo penso que el que demostra la candidatura de Consens a Escaldes, ja també tornaré a donar una resposta de polític, però és que, en el fons, les idees i el model de país passen per sobre de les individualitats i els petits conflictes que puguis tenir de manera puntual. Que tu pots tenir diferències amb els individus, però que quan arriba l'hora de la veritat, quan arriben les eleccions, et poses d'acord si les idees estan prou properes i si hi ha prou contrast, doncs, amb les idees que tens al davant. Jo penso que és el que ha passat a Escaldes. Jo penso que és lloable que fins i tot tenint diferències importants aconsegueixis reparar aquestes diferències i presentar una candidatura conjunta. Dit això, no sóc neutral, perquè a més a més tinc el comú d'Escaldes en Gordany. Jo tampoc sóc neutral. I a més a més tinc molt bona relació amb la Rosa i amb la resta de gent de la candidatura. Una baixada de pantalons en tota regla. No? La meva? No, no la teva, la del PS. La del PS. No, no. Ja, no, sí. Però bueno, sentit de parròquia. Bueno, jo voto aquí, eh? O sigui, vale, a partir d'aquí ja s'acaba la piscina de Pomelos, ja no cal que us doni pas per xerrar, ara la idea és que sigui una mica més de debat i tal, i ja entrem directament a la tertúlia. I amb el tema de l'habitatge, sobretot. Sí. Jo volia parlar una mica... Aviam, però deixeu-me comprovar quan tenim de temps. Anem... Bueno, portem 24 minuts amb la conya. Sí, sí. Volia parlar... El temps molt ràpid. Sí, sí. Volia parlar dels orígens. O sigui, com hem arribat a aquest punt? Podem responsabilitzar algú de la situació en la que ens trobem amb el tema de l'habitatge? Jo penso que responsabilitzar no, però és culpa una mica de tots. Però responsabilitzar... Quan parles de tots? De tots, de tots. De tots. Parles de l'executiu... De l'executiu... Bueno, dels llogaters. Està clar que... No, dels llogaters. No, parlo de la societat en general, de l'evolució que estem tenint. Ah. Clar, en aquest sentit, el que és bo per algunes coses pues, està complicant la qüestió de l'habitatge. Per tant, són unes culpes molt relatives. Però què és lo bo? Lo bo? Lo bo és que l'economia del país funcione. Ah, bueno. Clar, sí, i això clar. És lo bo. Ja, llavors, preu, clar, sí, sí. Exacte. Però llavors, què hem de pagar aquest preu? Pues que tenim un problema amb el... Ara va dir amb l'Eloge Manc, perquè m'estic entrenant per demanar a Tolosa. Jo estic d'acord amb el que... Parcialment d'acord amb el que comenta la Conxita, perquè és veritat que és fàcil apuntar al govern que és qui està prenent les decisions, o al Consell General, la majoria parlamentària... Jo apunto més als propietaris que al govern, eh? També et va passar això. Em passa cada vegada. No pots apuntar. I em passa al Consell també de vegades que dono cops al micro. Jo penso que és un problema espasmòdic que tinc jo. Però tornant al mateix, jo penso que la responsabilitat és compartida en la mesura de que si no hem aixecat la veu abans, els que no estem en política, hi ha una corresponsabilitat. Jo penso que el nivell de responsabilitat no és el mateix, però també hi és. Sí, sí, que aquells partits que estan a l'oposició doncs, probablement ho haurien pogut fer millor. I després, doncs, evidentment, sí que penso que per part del govern que ha pres les decisions i que té més impacte sobre el model de país, hi ha una responsabilitat una mica major. Jo penso que això és una cosa que s'ha de... Però a mi em toca defensar el govern i és veritat. Està bé que ho admetis, que ho fas per obligació. Eh? No, però és veritat que el govern ha fet coses. El govern anterior va fer coses. Coses, sí. Sí, coses fa. Va coses fer intervenció, que no és evident. No és evident intervindre al mercat de lloguer i no deixar llibertat als propietaris perquè facin el que vulguin als seus pisos. Es van començar a comprar els famosos edificis. No, jo puc reconèixer que s'ha anat potser tard. No, jo sóc una persona que... El que passa molt que a mi, tard, de fet. A mi em costa, perquè clar, jo és que ara estic ara, fa 5 mesos, però estic al partit. I clar, jo quan estava al Comú estava supercentrada amb els temes del Comú. Jo quan me poso en un lloc, me poso. Però jo ja era conscient dels problemes i al Comú ja ho era. Nosaltres vam ser els primers que vam donar un terreny a govern quan era el Comú d'Andorra, bueno. Perquè jo em sembla que encara hi soc. Un terreny al Comú d'Andorra per fer els habitatges socials. El dia abans de la pandèmia,
el dia 12 de març del 2020, perquè jo, nosaltres ja estàvem molt preocupats, vam voler fer lo de Santa Coloma. Vull dir que crec que tothom ha volgut fer coses i tots som conscients d'aquest problema. Sí, la diferència és que uns han volgut guanyar diners i els altres han volgut sobreviure, no? Potser és la diferència que hi veig. Jo no en tinc cap d'edifici, de pisos, per sort, desgràcia meva. I per tant, jo treballo de veritat perquè em crec al país i perquè vull aportar tot el millor per al país. Jo crec que els diferents agents que poden aportar alguna cosa amb el tema de l'habitatge no han aportat com podrien els que han volgut, i jo crec que els que realment podrien, que són l'Àgia, la patronal i tota aquesta gent, no només no han posat el seu granet de sorra perquè la situació millori, sinó que han entorpit les mesures, o aquesta, com la declaració que va fotre l'Àgia l'altre dia també, que ser propietari s'estava tornant... S'estava estigmatitzant. Sí, sí, s'estava estigmatitzant no i que... Per mi el problema és gran. I que o sigui, es victimitzaven moltíssim, com si ara fos ser propietari fos, pràcticament sobreviure. També. Per mi el problema principal és que la població andorrana, en comparació amb l'any 2007, ha pujat de forma molt moderada. Però ara que tu... Hi ha hagut variacions, però si compares les poblacions és molt similar. S'ha construït moltíssim i, en canvi, la gent del nostre país no té casa. I això jo penso que apunta molt directament en dues direccions. La primera és la inversió estrangera. És que tenim una oferta que és molt petita, perquè el territori andorrà és el que és, i, en canvi, tenim una demanda que és enorme perquè és molt lucratiu invertir a Andorra, perquè no tenim impost de successions, perquè l'impost de transmissions patrimonials és molt baix, i això és el que ha inflat el mercat, conjugat també amb l'especulació de gent del país. No? Aleshores, és que això també... Això és no vital, parla, també n'hi ha vull trencar una llança. No, ho hem reconegut tots, que n'hi ha hagut. M'agradaria trencar... Ja que trenques una llança, no? I són, hi ha dues mesures que jo penso que han estat encertades. La primera és la pròrroga dels contractes de lloguer. A més a més, vull remarcar que és la primera vegada que tenim una pròrroga suficientment llarga com per fer reflexions de profunditat. Això es va aprovar l'altre dia. Són 3 anys. Amb diferents circumstàncies, però en principi, pràcticament, en 3 anys tothom. El gruix són en 3 anys. I després, la segona mesura és la creació d'un parc d'habitatge públic, que nosaltres hauríem invertit més, però reconeixem que és un pas en la bona direcció. No? Però si segueix especulant, i aquí jo penso que cal una intervenció més directa, parant la inversió estrangera, accedint als pisos buits. I nosaltres estem d'acord, l'accés als pisos buits, jo fa dies que ho tinc al cap i crec que hem de trobar una solució bona. I lo de la inversió estrangera, ja estem d'acord. Ah, sí? Sí, estem d'acord en que hem de controlar el creixement del país. Ah, sí, més o menys d'acord. Sí. Depèn de què. Bueno, però hi ha una part que potser la voldrem frenar. Alguns la volem frenar del tot i d'altres, com nosaltres, la volem controlar més. Vale. La immobiliària. La immobiliària, sí, d'acord. Potser per fer un esclariment sobre la posició de Concòrdia, que és màxim un pis a Andorra o una casa a Andorra de propietat per a les persones de fora del nostre país. No pot ser que algú de fora d'Andorra tingui 5, 10, 15 propietats quan la gent del nostre país està marxant d'Andorra. Bueno, no tenim ni un trastet, tinc jo. I després, un sistema de quotes que defineixi el nombre d'habitatges que surten, perquè hi ha tanta gent fora d'Andorra que fins i tot si és un sol per persona no resident, doncs podrien acabar inundant el mercat de... Sí, clar. Nosaltres d'això en parlarem, només faltaria, i nosaltres podem estar d'acord amb moltes coses, però frenar el creixement, no volem frenar el creixement, perquè un país ha de créixer, si no malament, anirà malament a tothom. Ara, la gent del país ha de poder accedir a l'habitatge. És com créixer. Clar que ja pot accedir. O de lloguer o de compra, però ja de poder accedir. I ara el problema que tenim és aquest. És que de compra és impossible. Jo sempre dic... Sí, ja no és de compra o de lloguer. No, però és de tot. Es pot tindre un sostre i 4 parets. Sí, d'acord, però jo és que... Jo poso el meu exemple. Nosaltres, la gent de la meva generació, vam tindre l'oportunitat de comprar-nos un pis i amb una hipoteca a 25 anys l'hem anat pagant. Ara no hi ha ni aquesta possibilitat. Aquest és el problema, perquè és molt car i no s'hi pot accedir. Aquí és on hem d'intervindre. Jo penso que la gent d'aquest país, siguin residents, siguin andorrans, han de tindre també aquesta possibilitat. I clar que sí, i habitatge de lloguer, pel que hi vulgui tindre de lloguer, només faltaria. Bueno, I han està de poder bé que aquesta sigui accedir la amb un preu correcte. Perquè en aquest país tothom treballa. Sí, sí. Perquè jo també soc la ministra de Treball, que a vegades sembla incompatible, però va bé. La superministra, sí, diuen multifuncions. I és veritat que no tenim paro, però tenim, no tenim atur, però tenim moltes fases de treball. Tothom treballa. Sí. Però hem de trobar preus accessibles. Jo no, pareu un segon, que ens estem avançant moltíssim. Vale, aviam. Sí, molt ràpidament. Soc supermal presentador. Ràpid, Cerny, sisplau. És sobre el discurs del creixement de Demòcrates per Andorra, que és una cosa que es diu molt. Estem
creixent econòmicament, el producte interior brut respecte a un altre cop l'any 2007 és pràctic, quan tens en compte la inflació, és pràcticament el mateix. La inflació està baixant, anys, eh? Els últims anys sí que és veritat que ha pujat una mica, sí, però ens hem de plantejar, però ens hem de plantejar, o sigui, que no estem creixent al final. Jo penso, sí, sí, que jo penso que estem creixent. Ah, sí. Depèn de l'any. Sí. A veure, mira, depèn de l'any de referència i després, clar, però hi ha no és una pandèmia, una qüestió de créixer, és una qüestió de com es reparteixen els costos socials d'aquest, sí, creixement. Ah, no, no, bona, i el problema aquí és que estem creixent, però els rics s'estan fent més rics. I la gent, sí, sí, que, la gent que no té un sou per sobreviure, doncs sí, està en una situació molt precària. Això és un, sí, sí, per sobreviure és un sí que tenim sous. O sigui, però que ara també estem, bueno, treballant a pujar els sous. Creixis en la totalitat. Hem de pujar els sous. Nosaltres també ho volem, a pujar els sous. Collons, el, no solament creixer en la totalitat. Una tretzena paga. Una tretzena paga. Pues que és important. Aquest any m'ha obert, perquè us m'aniria superbé. Pues s'està treballant. I avui han sortit declaracions dels sindicats. Estem equilibrant. Estem atensant posicions. No s'havia fet mai. Jo crec que estem avançant. Jo crec que la patronal també se'n dona compte que ha de fer no un gest. No se'n dona compte la patronal. Bueno, esperem, sí, a veure si poden tancar. I l'associació de propietaris i llogaters tampoc. Però... Conxita. Sí, alguns sí. No podem posar tothom el mateix. Jo sí, perquè sí. No sóc polític. Conxita, vale. Tu creus que aquest govern és molt sensible amb qui viu del mercat de l'habitatge o que és més propens a posar-se de part dels propietaris que dels llogaters? No, jo crec que són sensibles. Jo em considero, o sigui, social. Però tu ets més sensible als llogaters que no pas als propietaris. Jo sóc més sensible. O sigui, ja no parlo només de tu, eh? Vale, el govern, ja, no, el ja govern, parlo de l'executiu. El govern és més sensible a les persones més vulnerables. Sí, segur. O sigui, posa abans a les persones vulnerables que no als propietaris, per exemple, sí, l'àgia, la patronal. Clar que sí. Tu també ho penses? Jo tornaré a ser molt, molt sincer i molt directe amb la resposta. Serà eh? Més polític el que hi ha. I és que depèn del moment. Jo penso que quan el govern veu que hi ha una inquietud molt forta per part d'uns o dels altres, el govern canvia de posició. I a mi és un dels temors més grans que m'evoca Demòcrates per Andorra. No és, partit, una, no és inquietud. I és que Demòcrates per Andorra, no sé jo encara quin és el sentit a llarg termini de país que vol per Andorra. La meva sensació és que, depenent del moment, depenent de qui més es queixa, depenent de quina és la sensibilitat, hi ha un canvi de posició. No és una crítica a la Conxita personalment, no. És una crítica al model de partit, que no hi ha aquesta visió a llarg termini definida. Que nosaltres podem respondre a les necessitats que hi ha al moment del país, penso que també som prou àgils com per fer-ho, però és cert que nosaltres estem molt a prop de la gent més vulnerable, i és veritat que el nostre model és més liberal, almenys el meu, però si hi ha problemes socials, pues hem d'actuar. I aleshores hem d'estar al favor de les persones ja, però ja que no tenen és, aquests problemes. Ja no problemes. És només actuar, sinó en quin grau actues, diguem-ne. Jo crec que actuem. Jo crec que vosaltres... Quin país està intervenint els lloguers com estem intervenint a Andorra? Molts. No, que no, tu dic que no. No. Sí, sí. No. Però canvi... No. A Portugal, per exemple... A Portugal tenen un problema molt més gran que el nostre. Ui, no però crec, inversió estrangera. No crec, la Portugal veritat. Que és un molt bon exemple. Veus? Veus? Perquè el que critiques no, és de... No crec, perquè Portugal ja porta fent... És que tota la resta de països ja porten fent polítiques sobre l'habitatge. No, una altra cosa és fer polítiques que sobre l'habitatge. Que s'hagin equivocat o no, és una altra cosa. Però d'intervenir el mercat sí que hi ha molts altres països que són molt més intervencionistes que nosaltres. Ni Espanya, eh? No, intervenir. Una altra cosa és que facin polítiques d'habitatge. Jo estic d'acord. Sí. Potser aquí no se n'ha fet prou. Com a mínim amb el parc públic d'habitatge. Bueno, és que nosaltres sí, anem a la cua de tot. D'acord. Anem a la cua d'intervencionisme. Perquè... Anem a la cua de parc públic d'habitatge. Jo penso, Marc, que Portugal és un bon exemple perquè demostra, com en Canadà, que intervenir en la inversió estrangera immobiliària. Immobiliària, no la inversió estrangera en general. Exacte, perquè la riquesa pot arribar des de la inversió estrangera quan està dedicada a sectors d'alt valor afegit. Però a nivell immobiliari, tant Canadà com Portugal han limitat molt el que es pot comprar. De fet, em sembla que si ets estranger no pots comprar, almenys a Canadà. I, Malta, en canvi, ningú els ha jutjat d'extremistes. De fet, a Canadà governa un partit liberal, és un liberalisme, clar, ja penso, diferent del vostre. Sí. És un liberalisme molt més social. Mm-hmm. Però demostren que és possible. Ha rajat aquí, exacte, Conxi. Que no som socials, som socials. Més social, més socialdemòcrata. No, Conxi. Sí, jo ja no sé. Jo ja...
No sé, jo crec que sou bastant sensibles. Vull dir, jo passa crec que sí. Bastant sensibles, perdó, als interessos d'immobiliàries, dels bancs, de l'Àsia... Som sensibles una mica al país, a que el país funcione, però estem al costat de les persones més vulnerables i fem polítiques per ajudar. O sigui, vosaltres sou sensibles, tu creus que sou sensibles a l'avenç, a l'economia, diguem-ne, però sí. No a aquests lobbies... Però el que volem és que tothom treballi, es guanyi la vida, pugui tindre un pis, pugui viure amb dignitat. I jo penso que això és fonamental. I amb això estem d'acord. Jo voldria això. I que tothom tingui oportunitats, i és el model, per mi, econòmic d'un bon país. I ho hem d'aconseguir. Pues hi hem de continuar treballant i esforçar-nos. És tot voluntat, al final, perquè teniu majoria absoluta, Conxita. Sí, però mira, tot i tindre majoria absoluta, hem fet un gran esforç per intentar obtindre el consens amb aquesta llei. Sí? Perquè és el que tu dius. Amb aquesta llei és veritat. És veritat. I ara cal continuar treballant sobre els altres aspectes. Per nosaltres, la inversió estrangera és molt important. I és amb el que no us poseu d'acord? Els impostos... Bueno, no estem tan lluny. Sí, jo penso que en inversió estrangera i en model d'impostos... Entrem a les mesures. És el que ens separen. És el següent punt de programa. Doncs un altre aspecte molt important és aquest. Una mesura important és aquesta, i és pujar els impostos que es paguen en el moment de fer compra-vendes de pisos, per evitar que algú compri un pis, el tingui buit durant 6 mesos, el torni a vendre un preu superior, pues amb això estem d'acord. I el preu de mercat pugi. Com que el mercat de la compra-venda és tan més atractiu que el mercat del lloguer, els pisos de lloguer se'n van al mercat de compra-venda. Clar. Això és el que hem d'evitar. I les pròrrogues de tot això també ajuden, no? Sí. Les pròrrogues els... eren necessàries, eh? Eren necessàries, però també han provocat que molts propietaris no vulguin construir per lloguer. És que, clar, tot... Clar. Bueno, però per això s'ha de gravar la inversió estrangera. Vull dir, al final acabem amb el jo he entrat una llei per gravar la inversió estrangera a tràmit parlamentari, jo estic d'acord. No he anat tan lluny com volíeu anar vosaltres, però hem començat. S'ha de gravar a saco, Conxita. Jo ja estic bastant d'acord, però saco. Però molt, molt. Però nosaltres vam entrar a la llei. Ara s'acaba el termini d'esmenes. Estem d'acord en que hi ha d'existir un impost sobre la inversió estrangera. Estem d'acord. La diferència és que, des de Nord d'Espera Andorra, segueixen permetent que amb aquest projecte de llei... No limitem. Que una persona estrangera compri 25 pisos, si vol. Això no ho heu limitat, Conxita. Ara no, però ho limitarem amb la llei d'inversió estrangera que pactarem. Ho limitarem? Sí. Sí? Mira, és un compromís. És exclusiva? Jo penso que vens de guanyar una però exclusiva. Però sí. Faltarà això. És la primera exclusiva. A veure on ho limitem, però ho limitem. Ah, vaja. Clar, limitar un o limitar dos o limitar tres. Aquí és on haurem de veure. Però estem parlant de limitar-ho. Ah, vale. Bueno, però ara es poden tindre els que vulguem. Ara sí, ara es poden tindre els que vulguem. Però Marc, vens de fer història en la política. Yeah! Però heu de pensar que tot això és el model de creixement de país. És que no podem continuar creixent com estem creixent. És que no hi haurà espai ni per nosaltres. Si nosaltres això ho entenem, he pensat que els que no ho enteníeu haureu vosaltres, Conxita. Jo sí que ho entenem. I vam pactar també que faríem la llei del creixement. La llei sobre les mesures pel creixement. I els comuns estan fent els estudis de càrrega. Que potser anem tard, bueno, però... Que ja anem tardíssim, sí. Però bueno, està bé, m'agrada el que dius. Aquest ritme i amb aquesta progressió, si us unies d'aquí amb el carrer de Concòrdia... Ja. Aviam ja us trucaré per començar a treballar. Aviam si no t'estiren les orelles a tu des del partit. Bueno, a vegades les estiré. Però bueno, exclusiva, la primera exclusiva de Foc i Lloc, vinga. Aviam, s'han de revisar les mesures, eh? Pròrroga dels lloguers, guai. Pròrroga dels lloguers està bé. Però s'ha de regular la inversió estrangera. Ajuts a la emancipació dels joves. 42 sol·licituds al 2021 i 18 al 2022. Molt pobre. Molt pobre. Jo em vaig aplicar al programa aquest de l'emancipació dels joves i no me'l van donar perquè estava corrent a pistes i no cobrava prou. No entrava a dir tres llinda. Però ho sapis. Això és un problema. Perquè les persones més vulnerables són les que no poden accedir. Clar, exacte. I la gent jove no pot accedir perquè els lloguers són... No hi ha pisos de lloguer. I els que ja estan amb un preu... Ho veureu amb el joc que farem al final. Avals per la compra. Això no funciona tampoc. No funciona. Això es porta quatre, és veritat. Avui hem firmat el quart. I es porta fent des de fa 10 anys al Regne Unit i es veu que l'únic que fa és facilitar a la gent que ja es podia comprar un pis i augmentar els preus del lloguer. No, això ho hem d'arreglar i jo hi vull treballar perquè vull trobar la manera, jo espero poder-la trobar, jo almenys m'hi esforçaré de que es pugui accedir. Vale. Amb les ajudes que puguem, amb el fons, no ho sé, però jo tinc moltes idees que les posarem a sobre la taula. Molt bé, així m'agrada. Vale, va ràpid, eh? Impost als pisos buits. Sí.
crujir-los. Sí. Vull que però que el reventeu en aquesta gent. 5,5 euros del metre quadrat ara està establert. Pot ser? 50 euros del metre quadrat? Hòstia, però això és bastant, no? O sigui, a Catalunya no està el 13 o així. A nivell anual, eh? Sí, a l'any. Sí, sí, m'imagino, m'imagino. Però que són... Que haurien de ser encara més enèrgics perquè és una mesura normal. Sí? Més encara, diríeu vosaltres? Nosaltres obligaríem a que es posessin al mercat si han estat buits amb consum zero. El PS no estava d'acord amb això, que ho van dir. Doncs amb això a mi em trobareu, però ràpid, ja ho saps. Que el PS. Hòstia. També? I tant. Quants dies fa que parlo dels pisos buits? Però Conxita, t'hauries de canviar de partit. Ja m'ho diuen! Amb quina mesura? Amb la de... Els pisos buits. De trobar, més enllà de hem de mirar de garantir les... el propietari la seguretat jurídica de tots. Jo no sé si podrem obligar. Jo primer vull començar motivant. Que hi hagi, ja que hi hagi pisos sense persona i persones sense casa al nostre això país. Això és bèstia. En això tenim... és un contrast bueno, és que és pura especulació. En vull tinc, dir, això sí que només, en només pot ser això. 1.700 identificats. Amb consum zero. Ah, és veritat, no tenia la dada aquesta. Sí. 1.700 o més de FEDA. Ara quan m'envien els de les mútues, jo crec que anirem a 2.200. No, vale, aquí vale. Tenim possibilitats de fer aquests, coses. Aquests expropiese, no, directament. No, expropiese. Com l'Hugo Chávez. Sobre estat de drets. Marc, hi ha ja de... Però hem de motivar, hem de motivar. Hi ha concòrdia i estàs tu. Sí. I és que t'ho juro que aniria així, eh? Expropiese, expropiese. Allà, ni, re, re. Vale, i increment de l'habitatge públic, que és poc. És poc. És poc. Estic o sigui, joder, Escòcia té un 23% i nosaltres, la nostra previsió és tindre un 1,5% del parc públic. És poc, és poc. És superpoc. Però de pensar que hi destinem 50 milions de pressupost, un pressupost que no arriba als 500 milions. És que hi destinem... No podrem fer cap més inversió aquest any. És que, clar, ja. Tenim un problema també dels nostres mitjans. Impost de successions, Conxita, és la solució. Bueno, també, també potser sí, no ho sé, que per ara no portem al programa. No, eh? Ja, ja m'ho crec. em salto directament lo de totes les mesures. Anem directament a les manifestacions. Sembla que per fi hem despertat, se'ns està acabant el programa, sembla que per fi hem despertat i la gent s'està començant a mobilitzar i organitzar una mica per exigir els drets. Ha arribat la revolució a Andorra, Conxita? Bé, jo penso que... Jo no diria que ha arribat la revolució a Andorra, jo penso que la gent ha manifestat que hi ha una preocupació per l'habitatge i jo també n'estic de preocupada per l'habitatge. Jo vaig voler ser ministre d'habitatge perquè ho vaig demanar, de més. Perquè sé que hi ha un problema aquí i vull treballar i sóc la primera que n'estic de preocupada. Quina opinió... Però no em diguis si n'és la manifestació perquè sóc la primera preocupada. Ja m'ho crec. Quina opinió et mereix per això, les manifestacions? Jo trobo que la gent s'han de manifestar si no fan... És el dret, és un dret constitucional reconegut i jo ho trobo bé, però a mi m'agradaria que els poguéssim donar les solucions, clar que sí, això és el que m'agradaria. Està bé, és una resposta que m'esperava i contrasta bastant amb el tema, amb les opinions que hem pogut llegir els darrers mesos, no? Entre vostè dient que en manifestacions no trobarem solució a l'habitatge. I la de just ahir, crec que va ser, no? De Jordi Torres, del ministre de Turisme i Comerç, dient que les manifestacions desprestigien el país i que tindrà afectacions a la imatge d'Andorra i tot aquest. Aquesta, no, la seva la puc arribar a mig entendre, però la del Jordi Torres és, sí, em sembla una tonteria soberana i una absoluta vergonya, que algú pugui dir alguna cosa així. Però jo penso que el teu plantejament era correcte, perquè mai a Andorra havien sortit tantes persones al carrer. I a més amb una manifestació que ha estat totalment pacífica, exacte, que ha estat organitzada des de la societat civil. Hosti, ja penso que ens hem de felicitar per això. Perquè la gent a mi m'agradaria que no la tinguessin de fer perquè no hi hagués el problema. Ja. Clar, és això quan no se m'interpreta bé, quan jo dic, ho dic amb el sentit d'ojalà que no l'haguéssim de fer, perquè no hi hauria de haver, hauríem de trobar la solució amb aquest problema. Però bueno, ho intentarem, jo entenc perfectament que la gent ho fa. Però quan jo m'he manifestat alguna vegada dient que no es troba la solució, és perquè jo parlava dintre el context de dir, jo vull treballar, a mi m'agrada trobar les solucions treballant, i segurament no vaig utilitzar la bona frase dintre de lo que està estava dient. Està tratada de context. Exacte, jo crec que sí. Jo parlava en global, per el sentit de que jo no estic de preocupada, vull treballar per això, i jo manifestar-me no, jo treballar. Ja. Però tothom té dret a manifestar-se, sí, sí. Només faltaria. També ha d'entendre que la gent que es manifesta, que s'ho pugui sentir com un atac, també. Però no va ser cap intenció. Sentit... I s'hauria de llegir tot el context. Clar. Però en el sentit que hi ha gent, és que hi ha, si realment hi ha gent manifestant-se que no sí. Arriba a final de mes, que no arriba, sí, sé, que no arriba a pagar el lloguer. El govern també fa moltes ajudes a molta gent, i això tampoc s'hauria de fer. Perquè hauríem d'aconseguir que tothom es guanyés bé la vida.
aquest és el tema, estic d'acord amb tu. Yeah. I a mi em sap greu si la gent es va pensar, jo, de cap manera, al contrari, jo respecto el dret de tothom a manifestar-se dintre de del que hem dit, no? Pacíficament i tal, només faltaria. Vale, jo un parell de còctels Molotov. Com ho veus tu, Cerny? Us afegireu a la mani del dia 8? Nosaltres hi donem... M'agrada molt això que fas d'agafar el negro com un gelat i vendré fer el mateix. Nosaltres ens afegirem a títol individual. Com a partit, no, perquè ens agrada que estigui organitzat sense... Això ho vaig parlar amb el Pol i us vaig veure a la mani del primer dia. Exacte. I jo penso que tampoc els organitzadors entendrien que nosaltres contribuíssim a organitzar la manifestació. O que com a partit parléssim de la manifestació i intentar avançar la nostra agenda política. Jo penso que són dues coses que s'han de separar, però a nivell individual hi érem a totes les manifestacions que hi ha hagut fins ara sobre l'habitatge, la plaça del Consell, i també la primera, la més multitudinària, a la plaça La Rotonda, i evidentment compartim també el neguit. És a dir, va ser molt colpidor anar a una manifestació on reconeixíem a tanta gent, on hi havia tanta gent que estava parlant sobre les seves problemàtiques. Molta gent gran, jo vaig veure. Veure molta gent gran. Molta gent gran, que això és preocupant, oi, és perillós. És veritat. I gent que ens ha... Gent que no s'havia manifestat en sa vida. I gent amb la que hem crescut, gent que ens ha cuidat i que ara mateix ha de marxar del país perquè les condicions no són suficientment bones. I això la veritat és que és un... Tenim un problema. És un dolor de país, nacional. I sobretot moltes dones lliures que jo dic... Ah, bueno, aquesta és una altra, sí, també, sí. Bueno, i sí, i mares, eh? mares solteres, i també. Sí, també, en som molt conscients. Famílies monoparentals. Exacte. I tal. Sí. Déu-n'hi-do, també. En som conscients que hem de millorar moltes coses. Almenys jo vull treballar per això. Cerny, creus que si la policia no dona permís per fer el recorregut establert i votat per la gent i l'organització, haurem de tirar pel dret? Et foto un merda. Estarem més d'acord amb la Constitució, potser, amb això, perquè jo penso que s'ha de procurar de no entorpir massa a tercers. Dit això, penso... Què has dit? M'està semblant tevi. Vale, bueno. Penso que el problema és suficientment gran com perquè si ho fessin, és a dir, si interrompessin la circulació, fos una cosa comprensible. Dit això, hem de evitar el màxim possible, jo penso, provocar perjudicis cap a tercers. El que jo penso realment és això. Però aquí provoquem un perjudici, realment. Vull dir, els quatre turistes que venen amb cotxe. Vivim els quatre turistes, en aquest país. I deixaran de vindre aquests quatre turistes per una manifestació? O diran, hòstia, hi ha gent a Andorra que realment vol manifestar-se i vol viure millor. Ho dic en el sentit que els turistes són importants per nosaltres. Però cap problema. Però la meva supervivència està per sobre dels turistes, això ja t'ho dic. Tot està equilibrat, eh? Però no el dret a manifestar-se. S'han de manifestar, només faltaria. Jo això no hi veig problema. A mi em sembla una excusa baratíssima per coartar la llibertat de la gent a manifestar-se i a fer piquets i a molestar, que al final és per el que serveixen les manifestacions, que per molestar i perquè el govern ens faci cas una vegada. Si un dia, de forma puntual, es creen més molestis per als turistes que hi ha al país, això no crec que provoqui que aquests turistes deixin de venir a Andorra. Per tant, entenent la base del problema de l'habitatge, si la gent s'enfada i en algun moment talla una carretera, a mi això no em semblaria particularment greu. Que estem parlant d'Andorra. Sí que em semblaria greu que algú, Déu no vulgui, trenqués un aparador, que hi haguessin disturbis majors, perquè és veritat que creés perjudicis, doncs, econòmics, danyes, doncs, a la seguretat pública, i som un país que tenim la sort, doncs, de ser molt pacífic en aquest sentit, de tenir molt de seguretat. Aleshores, jo crec que cal un equilibri entre les dues coses. Si està en una carretera, no s'acaba el món. És que tallar una carretera, eh? És de primer de manifestació, eh? O sigui, no és res. Vull dir, és que és increïble. Vull dir que... Tu estàs acostumat a altres manifestacions. No, per a res. Sí, jo, joder, si jo sóc d'aquí, jo estic igual d'acostumat a la gent d'aquí que a Andorra, així que vaig... O sigui, sí que amb el tema català, poder a Girona i tal, sí que ho vaig veure una mica més, però... Més enllà d'això, jo estic igual de versat que la gent d'aquí a Andorra. I és que tallar una carretera, em sembla, però és que sembla fins i tot ridícul.
I que es munti un sarau, que hi hagi de sortir el ministre a la ràdio dient que es desprestigia el nom d'Andorra pel fet de tallar un parell de carreteres. Jo no vaig sentir les declaracions del ministre, també suposo... Va dir això, exactament. Sí, segurament va dir això, però també ho dividi dintre d'un context que es parlava d'alguns temes. I és important també ser conscients que vivim del turisme. Que és veritat que per un dia segurament no ens passarà res, però que és important que tots ens som conscients d'aquest país que tenim. No tenim indústria, no tenim res, l'únic que tenim és el turisme. Som completament dependents. Per això també és bo diversificar l'economia i treballar per no ser tan dependents. I aquí també és un esforç que hem de fer, que hem de fer tots. Sí, sí, totalment d'acord. Indústria. Indústria no. Alguna. Alguna tonta. No poluant. Bueno, no li diguis a la Karin lo de Grífols, que se'ls tirarà el coll també. Sí, desnonaments. Tenim dades de desnonaments? Anem tardíssim ja, gosa de fer el joc. Aquesta és una altra pregunta per la ministra. Si tenim dades de desnonaments, aquí ara no em facis dir quan... No, no ho sé. La veritat no ho sé. Si us ho demano, doneu informació. El que passa és que això depèn de la justícia, és ja separació de poders, però suposo que ells també fan... Perquè està externalitzat, o sigui, ho porta al SAG, això al final, no? No, ara ho porta al SAG, però des de fa poc, Ja, sí, des de fa un parell d'anys o així. No, menys. No, un any, podeu així. I igual han fet com 10 anys, 10 desnonaments. Crec que han fet 10 llançaments en un any o una cosa així. No, molts no n'hi ha. Però ara no em facis dir perquè no... Això també em sembla una vergonya. A la gent no se la pot fer fora de casa seva, per molt que no tinguin la propietat. Bueno, això és un estat de dret i s'han de respectar els drets de tots. Sí, el dret a la vivenda digna. Sí, sí, tant, sí, i tant. Sí. També s'ha de respectar. Sí, sí, sí. Vale, i anem directes al joc. És el joc del precio justo, del preu just. És un joc que consisteix en que jo us dic les característiques d'un pis i vosaltres heu d'encertar el preu del lloguer. D'acord? És un joc que es va inventar... Això és oferta de mercat, eh? Són ofertes que ara mateix hi ha... Correcte, són ofertes que ara mateix hi ha als portals de pisos i tal. I res, i això, bon exemple real, diguem-ne. És un joc que es va inventar l'Anna Polo, que no sé si la coneixeu, però és una periodista i humorista catalana, és molt bona, i que ens va donar permís per fer-vos la vosaltres també. No, és la... Hòstia, està superbé. Els preus que hi ha... Ah, sí, sí, això sí, això sí. Si ho voleu escoltar quan ho va fer ella, doncs el podcast del diari Crític sobre l'habitatge. Això. És un joc patrocinat per Reig Immobiliària, Gali Properties i Bessier Immobiliàries, que són les immobiliàries de les quals posarem exemples ara mateix. Això. Pis de Fontaneda, Sant Julià. 95 metres quadrats, un lavabo, dues habitacions, cocina tipus office, el que vol dir que menjador i cuina estan junts. Atenció, amb mobles, preu del lloguer. Això és com el Zapatero està pensant jo, el preu de la llet. Tampoc és això. La pregunta de... Ah, del cafè, el preu del cafè. No sé, 18 euros al metro quadrat. No, necessito que em diguis un preu total. Quants has dit? 95 metres quadrats. 95 metres, 2.800 euros o així. 2.800. No, això és impossible. 2.800? Ah, no, tu has dit... No, què has dit tu? Jo he dit 1.800. Ah, vale. Eh, que he dit això? No, que he dit? Has dit 2.800? Ah, jo he dit 2.800. No, he dit 1.800. 2.800 m'ha semblat molt. A mi m'ha semblat 2.800 que deies. Vale, vale. A 20 euros al metro quadrat i he fet la multiplicació. 1.800, eh? Vinga. Tu què, Cerny? A mi em sembla... Us vaig sumar en punts, eh? No, 2.800 era una bestiesa. Potser... 95 metres quadrats. 95 metres quadrats. Jo crec que 1.800 és bastant correcte. Sí? 1.850. 1.850, doncs vinga, 2.400 euros, eh? Val? Val. Bueno, el lloguer, demanen. Correcte. Punt pel Cerny, perquè és el que s'ha apropat més. No, per 50, eh? Sí, és que sembla que ja... Sembla... Sí, és correcte. Ara li pregunto a ella. Ara li pregunto a ell primer. D'acord. Un àtic, 49 metres quadrats. 49 metres quadrats. Amb una habitació i un lavabo, sense moblar, al tarter. Que no en tens prou amb un pis de merda, doncs vinga, a sobre vés-te'n al tarter, no? Aquest m'agrada molt perquè hi posava com vistes a la muntanya, com si no hi hagués vistes a la muntanya aquí a Andorra. Això, quin preu de lloguer, Cerny? 1.500, eh? Vale, vale, si et passes, si us passeu, si us passeu, guanya el que queda per sota, diguem-ne. Jo diré 1.300. Serà més, serà 1.800? Home, m'estic a punt. Què heu dit?
Jo 1.300, i 1.500. 1.600. He guanyat el Cerny. Cerny, eh? Dos punts, aquesta eh? Aquesta vegada sí. Hòstia. Però l'altre no. L'altre també? L'altre també ha guanyat el Cerny. Vinga, va. Escaldes d'Engordany. Tenim poques dades d'aquest. Sí, Escaldes d'Engordany, 100 metres quadrats, 3 habitacions, 2 banys, sense amoplar i atenció amb ascensor. Això em poden demanar hasta 3.000 euros. Estan tan bojos com per fer-ho. És possible. Sí, sí. 3.000 euros, dius? Home, Escaldes d'Engordany, 100 metres quadrats, 3 habitacions, segons on sigui, com sigui a les torres o un lloc d'aquests. No, no, no és cap. Ah, no, he evitat. Torres, vale, vale. He evitat les torres, aquestes coses. Bo, la gent està estan fora de lloc, eh? Però és increïble. Ho dic realment pensant que estic veient una bestiesa, eh? És una vergonya que s'atreveixin a estar. No, no, correcte. I, però vosaltres no volíeu criminalitzar els propietaris. Perquè n'hi ha de tots. La Conxita... També n'hi ha 400. Eh? Sí, no, ja, sí els, si els trobes, me'ls ja passes, Conxita. Que estan tots ocupats, per desgràcia. Clar, clar. Clar. 3.050, tu vas dir, Conxita? 3.000. 3.200, guanya la Conxita. No. Sí, perquè sempre parlo la primera. No, el que... 3.000, perdona, tens raó. És veritat, cabron, eh? Vaya cabron. Sento, Conxita, però agafa't... Jo he dit 3.000, si era que s'ha dit 3.000, ell no m'ha dit mai. Vinga, va, punt per la Conxita. Punt per la Conxita, va. Cerny, em sap greu. Mete gana, va. Què? Sí. Mete gana. Bueno, et tornem, és a dir, guanyes el joc. Guanyes el joc, si fas un canvi de la llei d'inversió estrangera... Ojo, eh? Està bé. Et sumo dos punts. Sí, sí, sí. Sí. Dos, vale. De veritat, us ho dic. Això no t'ho puc dir ara. Un, bueno, ja et dic jo que no, de part d'ells. Ja t'ho dic jo. Jo ara això no t'ho puc dir perquè jo no estic sol al món. I tampoc a DEA, no? Un pis per propietari. És una mica... Això és difícil. Ojalà, eh? Difícil. Vull dir, tant de bo. No. Tant de bo. No, evitar l'especulació estem d'acord, però ara dintre de limitar... Erradicar l'especulació és el que hauríem de fer, Conxita. Vale, i l'últim, i finalment, el millor dels millors, els Vilars. Cuidado, bon barri, 50 metres quadrats, una habitació, habitació doble, això sí, un lavabo, quart pis sense ascensor, sense fotos a l'anunci, sense mobles i amb un enigma indescifrable a la descripció. S'accepten mascotes, no s'accepten mascotes. Serà una cosa altíssima. Serà... Has fet dit a 40 metres. És igual, sí, sí. Serà altíssim, seran 2.400 euros. Jo diré 2.600, ja posats. 2.200. Ha guanyat el cert. 50 ah, sí, metres. Ara ho guanyat tu, veus? 50 metres quadrats a 2.200, metres, sí, sí. De puta mare. Però això no pot ser. És que... Ho he tret aquesta mateixa tarda, no, dels portals. Si nosaltres el 31 d'agost vam fer l'exercici. En sortia una mitja de 20 euros al metre quadrat. Sí, sí. No? És correcte, és correcte. Sí, sí. I res, guanyador Cerny, enhorabona. Pots felicitar, Cerny. Ben jugat, Conxita. I res, i amb això cloem el programa. Ens han faltat coses per comentar i tal, però bueno, jo crec que més o menys lo més rellevant. Les entrevistes tragicòmiques. Tragicòmic, la veritat és que sí. M'ha agradat, eh? Estic content. Estic content, ara estic content. Et farem audiència. Vinga, sí, sí, i tant. Home, espero que ho repiuleu i reutilitzeu des de Concòrdia i tal. No, això no, gràcies. Doncs pues me l'he menjat sencer, el sí? Del monogràfic. El monogràfic me l'he menjat sencer. Joder. Joder, si va ser llarg, company. Sí, sí. Però sí, sí. Però va bueno, interessant, va interessant. La veritat és que sí. La veritat és que sí. I res, ja despedeixo el programa. Moltes gràcies per vindre, crec que ha sigut molt interessant. Aviam com s'ho pren la gent de cara a la manifestació del 8. Aviam què tal. Vale, m'agrada sentir això. Ho he dit així de clar. Sí. Molt bé, si m'agrada. No hi ets? Sí. Ahí seràs. No, hi seré, jo tinc un branch i ja aniré. Igualment. Sí, imagineu lo implicat que estic amb el tema de la votació. Quines ganes que tinc d'emancipar-me, jo, imagineu-vos. I res, pues, moltes gràcies per vindre, moltes gràcies a vosaltres per escoltar-nos un nou programa i res, i anem xerrant i anem parlant i ens veiem aviat. Vagi bé, Poki Jokers. Cuideu-vos. De manteca, colònia, seràs el Joel Dream. Que quiere la banda, quiere Jandor.